És evident que la informació interessa, que evidentment la gent està, com això surt, què faig, surto, no surto, porto la criatura a escola, no la porto, què faig? I en aquest moment hi ha un gran interrogant sobre tot plegat, però és normal que això passi en circumstàncies com aquestes i de vegades més val no arriscar i intentar buscar sortides al que sembla en aquests moments impossible o poc probable. Oriol Puig, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, bon dia. Repeteixo, 902-47-700, 902-47-700 o les fotografies a NeuRAC1, informació que ens vulgueu donar, NeuRAC1, que repeteixo, és la tercera etiqueta a nivell mundial en aquests moments. Un minut i un quart de nou. Mònica, alguna cosa més que vulguis comentar del tema de la neu? No, que ho anirem seguint tot plegat. Ah, ho anirem seguint. Efectivament, d'aquí uns moments ens hi tornem a posar amb el tema de la neu, dos quarts de nou, novament la Mònica Usar, novament el RAC, novament Protecció Civil, perquè, repeteixo, la informació va evolucionant. Si hi ha alguna trucada d'interès en el 902-47-700, ens hi tornem a posar. Un minut i un quart de nou del matí ens diuen que davant de la situació de nevades i dels avisos de Protecció Civil es recomana fer el mínim de desplaçaments possibles. Per aquest motiu, l'escola Serra la Vella d'Ullastrell obrirà amb serveis mínims. És una de les escoles que ens han dit ja des d'Ullastrell, que, com des d'altres punts, per exemple, de l'Anoia, que es diuen que les escoles a hores d'ara no obren, perdó, em pateixo, per evitar, en fi, moltes vegades per la pròpia mobilitat dels mestres o per dels propis alumnes de la poble o de la vila. Ja he vist coses, i atenció a la Lioli, que publica avui el Mundo. Un comissari de la policia espanyola denuncia que el cap d'assumptes interns ha manipulat i falsejat informes policials per vincular-lo al cas del pequeño Nicolás com a mesura de pressió. D'aquesta manera intenten coaccionar-lo perquè no desveli que hi ha un dispositiu secret al servei del PP per esbrinar quines proves amaga Bárcenas contra la cúpula del partit. El comissari que ho denuncia és José Manuel Villarejo i l'oficial a qui acusa d'haver manipulat aquests informes policials és un altre comissari, el responsable suprem d'assumptes interns, Marcelino Martín Blas. Segons aquest informe d'assumptes interns, Villarejo s'hauria reunit amb el pequeño Nicolás el 17 de novembre. El van identificar arran d'un vídeo d'una càmera de seguretat al carrer. Ara bé, fons de la direcció de la policia espanyola a dia d'avui desmenteixen que sigui aquesta persona el comissari. Ara Villarejo denuncia que el comissari Martín Blas no només va manipular l'informe policial per pressionar-lo, sinó que som davant d'una pràctica que hauria fet altres vegades, com per exemple el sumari del cas Emperador contra Gao Ping i un altre amb persones d'origen indi implicades. Villarejo afegeix que Martín Blas va ordenar als seus homes filtrar aquest sumari a determinats mitjans de comunicació, encara que fos secret, amb la condició que destaquessin la vinculació de Villarejo amb el cas del pequeño Nicolás. Un comissari acusa un cap policial de manipular i fabricar proves de casos de corrupció. És el comissari Villarejo qui ha denunciat el responsable de la Unitat d'Afers Interns, Marcelino Martín Blas. Déu, no, Déu, no. Tornem a parlar de la nevada. A aquesta hora tenim en línia Toni Llobet, que és director general de Centres Públics. Senyor Llobet, bon dia. Hola, molt bon dia. Quina és la situació ara a les escoles per culpa d'aquestes nevades, a les escoles públiques a nivell de Catalunya? Bé, doncs la situació és que, evidentment, les escoles, precisament en aquest moment, és quan s'estan posant en marxa, primer els instituts, després les escoles, i per tant el que nosaltres tenim clar com a instrucció és que, evidentment, els centres han de poder estar oberts, en general, a no ser que algun ajuntament dictamini el contrari, han d'estar oberts per si arriba alumnat, evidentment, poder-lo atendre, i el que tothom ha de tenir clar és que les famílies seran puntualment informades en el sentit de si els afecta el transport escolar. És a dir, els consells comarcals també ja estan activant tot el tema de l'operatiu del transport escolar per poder anar comunicant doncs, quines línies poden quedar afectades per la nevada. Molt bé, per tant, repeteixo, tot depèn del que passin a les diferents localitats i viles on hi hagi aquesta nevada. Efectivament, és a dir, nosaltres el que estem és en contacte permanent amb Protecció Civil, i Protecció Civil, evidentment, al seu torn ho està tant amb els consells comarcals com amb els ajuntaments, en el sentit que els consells comarcals han de prendre les decisions sobre el transport escolar i amb els ajuntaments perquè si en algun cas amb la recomanació general que els centres estiguin oberts, si algun ajuntament per l'afectació decideix que el centre escolar, el centre educatiu en concret, és recomanable que no estigui obert, evidentment, l'ajuntament també pugui prendre la decisió. Una altra cosa, el transport escolar, que és diferent, això, eh? Efectivament, per això dic que una cosa és el tema dels ajuntaments per veure quins equipaments poden estar oberts o no, i l'altre és els consells comarcals, que són els responsables de gestionar el transport escolar. Molt bé. Li agraeixo, senyor Toni Llobet, director general de Centres Públics, aquí que hagi estat aquest matí aquí al Món Arrac. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies a vostè. Bon dia. Comencen a trucar oients al 902-47-700. Raül, des de Lleida, bon dia, Raül.
Bon dia. Tu diràs, bon dia. Bon dia. Mira, estem aturats aquí a l'autovia 22, direcció Lleida-Almacelles. Pues suposo que deu ser per causes de la neu, no crec que hi hagi cap accident. Segur. Està fet una forta nevada aquí, encara o no? Sí, molt. Està forta des de... Jo porto treballant del Tormenit i porta des de les 4 o les 5 del matí nevant amb força. 4 o 5 del matí? I ara encara continua. I esteu clavats a la carretera en aquests moments? Estem aturats. Aturats, completament aturats. Sí. Estàs parlant, perdona, torna-m'ho a dir, que això m'ho apuntaré ja. Digue'm, sisplau, és la... Autovia A22, direcció Lleida-Masellers. Ara veig que ens comencem a moure. Val, vinga, que hi hagi sort. T'he dit el consell que ho té. Gràcies, que vagi bé, Raül. Adéu. Tenim una altra trucada, el 902-47-700, al Josep. Josep, bon dia. Bon dia. D'on truca, Josep? On ets? Sí, truco de Sant Llorenç d'Hortons. Sant Llorenç d'Hortons. Sí, exacte. Aquí jo acabo de venir de Gelida a Sant Llorenç i si no cal cadenes és impossible passar. Cadenes? Hi ha diversos cotxes i camions ja aturats a la carretera i si continua així serà impossible. Déu-n'hi-do. Doncs moltes gràcies, Josep, pel teu testimoni aquí al Mona RAC1. Gràcies i una abraçada. Paciència, eh? D'acord, bon dia. Gràcies, bon dia. Pere, bon dia. Bon dia. On truques, Pere? On estàs? De la Ronda. A la Ronda de Barcelona. Ja estic fora, ja. Estàs fora. Ronda de dalt o litoral? Ronda de dalt. Estàs fora, vols dir que has trigat molt en fer el recorregut? Bueno, mira, des de Canyella fins aquí a la Tiro, que vaig ara aquí a l'hospital, 25-30 minuts. Mitja horeta, Déu-n'hi-do. No, més que res és perquè passant des de la Rabassada és tallat, eh? Des de la Rabassada és tallat, la zona de la Ronda d'Alt, per tant... Sí, ja la Guàrdia Urbana i no deixen entrar a pujar la Rabassada. Val, doncs fora d'aquí, immediatament fora d'aquí. Tota la gent que hagi d'agafar la Ronda d'Alt, sisplau, que marxi d'aquí immediatament. Solament era això. Moltes gràcies per aquest servei, Pere, que vagi bé. Vinga, bon dia, adéu. Bon dia. Deixeu una altra trucada abans d'informar-vos que Vallvidrera, a l'alçada del carrer del Parc de la Budellera, està nevant de manera continuada i el paisatge és de ple hivern, està tot cobert. Les cases que tenen pendent sortir amb cotxe ho tindran molt complicat, si és possible que no ho facin. Ens diuen des de Vallvidrera, des de Vallvidrera. El Rubén, bon dia. Hola, bon dia. On ets, Rubén? Ara estic aturat aquí a l'A2, a l'altura del Bruc, més o menys. El Bruc, que és una de les zones més conflictives que hi ha en aquests moments, el Bruc. Sí, he arribat jo aquí. Quan jo arribava, gairebé no havia cua, però ha començat a fer cua grossa i la neu està pujant ja. I ha passat una màquina de llevaneu cap a baix, però de moment cap a dalt no hi ha res. Ja ha vingut un cotxe i aquí ja ha creuat i tot, o sigui que no sé com anirà. I per tant no es podeu moure, eh? No, estem equipats. Quina zona exactament? El Bruc, però... just abans de la benzinera. Just abans de la benzinera del Bruc. Per tant, és una altra zona a intentar, repeteixo, a intentar evitar aquesta zona de... Sí, el millor és anar per Piera. El millor jo crec que és anar-hi per Piera abans. Allà a l'altura de Martorell i desviar-se per la gent que vagi cap a Igualada. Molt bé. Ens agraeixo molt la teva trucada aquí al 902-47-700, que està recollint les trucades dels oients que ens estan alertant d'aquesta zona, de la 22, direcció Lleida, que està absolutament aturat, que demanen des del Josep Anteria, des de Sant Llorenç d'Hortons, que a la zona de Gelida, que necessitaran cadenes per moure's, que la gent marxi de la Ronda Dalt, perquè hi ha una zona de la carretera de la Rabassada que està tallada i que, per tant, allò crea un embús descomunal, la zona de... per exemple, de Canyelles, de sortir de Canyelles fins a la Clínica Quirón de Barcelona, que seria un recorregut teòricament curt, s'ha trigat a fer-se mitja hora, o a la zona del Bruc. Gràcies, Rubén. Fins ara. Gràcies. Tenim el Pau. Pau, bon dia. Hola, bon dia, Jordi. Tu diràs, Pau, aviam.